Les malalties cròniques tenen un gran impacte en el benestar de les persones i en el consum de recursos sanitaris. Per fer-nos una idea, 4 de cada 10 persones que atenem tenen una malaltia crònica. I si pensem en les persones més grans de 65 anys, això s'eleva a 7 de cada 10 persones. Aquestes persones consumeixen un alt número de recursos, bàsicament en farmàcia. Pensem que el 80% de la despesa en farmàcia de l'atenció primària va sobre persones que tenen malalties cròniques. I a més, també és l'origen dels múltiples ingressos en els hospitals. Pràcticament el 74% dels ingressos hospitalaris s'expliquen en persones amb malaltia crònica. Amb el programa d'atenció a la cronicitat de l'àrea metropolitana nord de Barcelona, el que pretenem és identificar bé les necessitats que aquestes persones tenen, que no són iguals entre ells. Identificant les necessitats, som capaços de poder ordenar els serveis i l'atenció que fan els professionals de manera que es pugui donar la millor qualitat possible i de la manera més eficient. Aleshores, per nosaltres ha estat un element clau el desenvolupar la figura de gestora de cas. La nostra tasca com a gestores de cas consisteix en fer un seguiment del pacient crònic. En aquesta primera fase serà un seguiment del pacient anomenat CRG7, és a dir, un pacient amb 2 malalties cròniques o més i que està en un procés molt avançat de la seva malaltia i un estat de severitat que l'ha portat a fer diversos ingressos en l'últim any. Nosaltres, la major part del nostre temps, la nostra tasca la portem en el domicili del pacient, donada les característiques que té, amb una disminució de la funcionalitat, i també en el CAP, on podem fer visites als pacients que es troben en una millor situació, i també visites proactives per evitar exacerbacions. També comptem amb el suport de l'oficina d'enllaç i des d'allà li fan un seguiment al pacient proactiu telefònicament. Hola, bon dia, el senyor Josep García. Miri, li truco de l'oficina d'enllaç de doctor Robert de Badalona. Oi, ahir li van donar l'alta de Germans Trias i Pujol. I era per comunicar-li que vindrà a veure-la una infermera, cap allà a 1:45, per controlar-li aquesta alta, a veure si té febre o no té febre. Una vegada a la setmana nosaltres pugem a l'Hospital Germans Trias, on ens reunim amb una unitat expertesa, on hi compta diversos doctors de medicina interna, la unitat de geriatria d'aguts, la UFIS, i també l'hospitalització a domicilis de Can Ruti. Des d'allà es passen pacients que poden ser candidats a la nostra gestió. En aquesta unitat ells també es donen unes pautes, un seguiment, un suport perquè nosaltres fem la nostra tasca en domicili. Si un pacient se desestabilitza, doncs ells ens diuen que poden anar a l'hospital de dia o ens donen unes pautes de medicació per fer un major seguiment del pacient. El programa contempla l'ús i la millora dels sistemes d'informació. L'objectiu és que els professionals des del seu ordinador vegin tots la mateixa informació, la gestora de cas, els professionals de primària, els professionals de treball social i els professionals d'urgències i de l'hospital. Integrant la informació és una de les maneres d'aconseguir que no hi hagi duplicitats en les intervencions sobre els pacients i que garantim millor la seguretat d'aquests pacients. En l'any 2012 haurem aconseguit elaborar el programa a partir de l'acord i el consens entre els professionals. El nostre objectiu és que el tipus d'atenció que està previst sigui un fet per a l'any 2013, de tal manera que aconseguim disminuir aquells ingressos que no són necessaris per al pacient i que aconseguim que els tractaments compleixin les màximes garanties de seguretat per als pacients.